Fa anys, molts anys, en l'època de la pesseta i en un país molt llunyà, existia un xicotet regne que tenia com a capital Montant. Abastava multitud de terres que donaven la volta al món i passaven per Cirat, Torralba del Pinar, Fuente la Reina, Montanejos i Aranyuel, i més enllà. El seu monarca era un home, perquè les dones encara no podien regnar, ja que calia modificar la seva Constitució com en algun país europeu. A l'altra punta del món vivia Manolo, un iogui dedicat a la meditació transcendental. El seu entorn era una zona pantanosa i deshabitada a vora mar de l'antic Benicàssim, un indret del que la gent fugia per no agafar les males pestes i que anys més tard veuria créixer Marina d'Or i moltes urbanitzacions. Ja sabem que el món és un mocador i les notícies no corren si no volen. Així és que el rei se n'assabentà de l'existència del iogui i no a la inversa, i va enviar uns quants representants perquè de forma agradable el feren vindre i li oferiren un lloc de funcionari, a unes vacances de mestre, un sou de notari i la vida de canonge. Tan bon punt arribar a aquest regne tan llunyà, el majordom real li va dir: Home piadós i reflexiu, el rei vol que prengues aquesta canya de bambú i et dediques a recórrer tot el món mundial en ella. Viatjaràs sense descans, de ciutat en ciutat, de poble en poble, de llogaret en llogaret. En cuanto te topetes persona que consideres la más simple del sistema solar, haràs d'entregar-li aquesta canya. Així ho ha dit el rei. Jo no reconec més rei que el meu jo interior. No obstant, és tanta l'amabilitat i les grans ofertes que m'han proposat el teu monarca que faré tot el possible per a complaure'l. Em posaré immediatament en camí. I així ho va fer. El iogui agafà la canya que li van donar i viatjà sense descans. Va recórrer molts llocs, generalitats, conselleries, sindicats, associacions esportives i culturals, bandes de música, escoles, instituts, falles, clubs, locals de moros i cristians, caus gallaters, i res de res. En uns llocs era molt fàcil trobar babaus i en altres era prou difícil, però no va aconseguir descobrir-ne a cap que poguera destacar com a number one, malgrat que alguns candidats ho intentaven, i molt. Varen transcórrer setmanes, mesos i anys, però no va poder concloure res sobre el tema, i decebut tornà a Palau perquè va tindre notícies que el rei havia emmalaltit de gravetat. Com a bon assalariat, anà immediatament a la cambra reial. Els metges li explicaren al iogui que el rei estava molt malico i s'esperava un ràpid desenllaç, així que el deixaren aproximar-se al llit. Con un hilico de voz, però audible encara, el monarca li va confessar: Ai, iogui, ai, iogui, ai, iogui, que desafortunat que sóc, tota la vida acumulant riqueses i ara no sé què puc fer per endur-me-les. I el iogui li va tornar la canya de bambú. Pots ser monarca, enginyer, metgessa, consellera o president, però no serveix de res si la teua actitud és la d'un captaire egoista. Sols allò que vas acumulant a poc dintre de tu mateix és allò que realment et pertany. La història ens ensenya que els anys i els períodes electorals passen molt de pressa i no hi ha cap més tresor que l'amor i l'estima cap als altres. La societat de consum és enlluerna i intenta que acumulem objectes que no tinguem mai prou i vulguem tindre més i més. I en eixe entreteniment ens passem gran part de la vida, oblidant de vegades a qui tenim al nostre costat i es necessita. També algunes vegades
ens il·luminem gràcies a l'amor d'una amistat o familiar i de vegades ens dura poc o molt i potser de vegades alguna història ens faça reflexionar. Potser se'ns passe la vida i no ho solucionem, però almenys que no ens donen la canya del iogui.